Rosa, 1935-1936, bronze. Manolo i Totot es van instal·lar a Caldes de Montbui cap al 1927. Manolo feia un temps que havia començat a patir uns greus dolors a tot el cos, sobretot a les mans, a causa d'un quadre de poliartritis crònica, de manera que va arribar a Caldes per prescripció mèdica. Les propietats terapèutiques de l'aigua termal calderina i el vincle familiar que l'unien a la vila, l'àvia materna era originària de Caldes, van fer que el poble es convertís des d'aleshores i fins als seus darrers dies en la seva nova llar. Arribats a Caldes i després de reconstruir al seu gust un mas mig enrunat als afores de la vila, Totot i Manolo van creure necessari comptar amb algú que pogués ajudar-los tant en les tasques domèstiques que la masia exigia, com en les de modelatge que Manolo necessitava per seguir actiu en la seva professió. En el context de la primera meitat del segle XX, era comú que les famílies amb força fills i recursos limitats procuressin que les noies joves de la família poguessin treballar en les llars d'altres famílies a canvi de manutenció. És així com l'Encarnació Jordana va arribar al Mas Manolo. Sembla, però, que alguna cosa va fer que la jove i la parella no acabessin d'entendre's, de manera que en substitució d'aquesta va arribar al mas la Rosa, la seva germana. S'hi va quedar per sempre més. Resseguint la figura d'aquesta peça, descobrim una Rosa jove. Sembla que la Rosa, en el moment d'anar a viure amb Totot i Manolo, tenia una edat adolescent, cap als 16 anys segurament. Aquesta escultura data del 1935-1936, de manera que aquí la Rosa tenia pels volts dels 24 o 25 anys. Aquest bronze, aquesta rosa, té el cos ferm, cames amples i pits menuts. Manté una posició típica del modelatge al natural, una mà a la testa i l'altra un maluc, tot desencaixant lleugerament el maluc contrari per aconseguir una posició sinuosa d'agradables formes ondulades, ideals per esculpir. Posició gens espontània. Posició segurament sol·licitada per l'escultor. Posició llarga, que requereix la paciència de la model, que ha d'estar-se quieta una bona estona mentre ell modela el tros de fang. Posició de confiança entre l'escultor i l'esculpida. I així era, una estreta confiança i una gran estima modelada any rere any entre la Rosa i la parella que l'acollia. Una relació que va fer que la Rosa Jordana esdevingués Rosa Hugué en ser adoptada per Manolo Hugué i Totot, i que la va vincular a la família per sempre.